Són alumnes de l'escola L'Estelada de Cànoves i Samalús aprenent esgrima. Per la majoria d'ells aquest ha estat el seu primer contacte amb aquest esport. L'activitat forma part de la Setmana Cultural que cada any organitza el centre i que aquest curs està dedicada als Jocs Olímpics que se celebraran aquest estiu a Brasil. He après esgrima, que no sabia el que era, i després et poses en uns cercles que tenim allà i amb una... Amb una espasa de mentira, pues, anem lluitant, tu passes bastant bé. Esgrima, passa per unes cordes i no tenim que tocar i sí, m'agrada un montón. De dilluns a divendres els alumnes dedicaran les tardes a fer tallers com aquests. L'activitat és l'excusa perfecta per posar en contacte alumnes de diferents cursos i treballar tots plegats aspectes relacionats amb aquests esports, com la punteria o l'equilibri. Es treballa a nivell, sobretot, de medi, es treballen els aspectes de per què floten les coses, una miqueta també l'equilibri, no? Quan fan gimnàstica, aquestes cosetes. Cada curs s'ho prepara l'equip de mestres del cicle i llavors ells munten les activitats. La Setmana Cultural clourà divendres, coincidint amb la festa de Carnestoltes.